Idil·li de Clementina Mayfriend. 1. Els amos del Mas Terrada eren uns pagesos de verdadera raça, arrimats a les costums antigues i al butxacó ple de patacones. Les terres ben conreuades els donaven bons rendiments i el bestiar augmentant cada any en nombre i qualitat feien augurar per a la pubilleta un heretatge ben arrodonit. Era la Margaridona la pubilla de tots aquells béns i sos pares no tenien cap més goig que mirar-se-la en ella. La veritat és que era molt gemosa la Margaridona i a més tenia dos ulls vius com dues llanternes i negres com un dia de mal humor, eixerida com una mostela i alegre com l'arc de Sant Martí. Als 14 anys tot ho feia anar en doina amb sa bondat amorosa que captivava els cors. No hi havia en tots els encontorns qui a la pubilla Terrada no l'estimés i més de 4 pares l'haurien desitjada per a jove, sinó que encara tenia massa pocs anys i, quan fora hora, sos pares ja cuidarien de buscar-li un bon marit que la fes ditxosa. Un jorn s'atansà a la masia un bordegàs com de 16-18 anys, ben plantat i guapot, si bé vestit pobrament i amb cara de penes. Venia a demanar feina, potser sa marastra amb mals tractes l'havia allunyat de casa. Un jornaler més o menys no vindria pas d'aquí al Mas Terrada. Jornalers me'n sobren per les meves hisendes, va respondre l'amo. Més si vols quedar-te per arrabadar, això ja és una altra cosa. Tal dit, tal fet. El xicot acceptà i l'endemà sortia ja a pasturar el ramat. L'esmorzar dins del sarró i el cor l'alegria de qui té assegurat el pa de cada dia. 2. Feia ja 2 anys que l'Andreuet era al mas i cada dia li tenien més llei perquè la veritat és que s'ho mereixia. Franc i bonachó, treballador i servicial, mai se l'havia trobat en falta. Sols se mostrava retret i sèrio quan la Margaridona li dirigia la paraula. Això fou notat per la senyora Agneta, mare de la pubilleta, que cridant un dia la seva filla li preguntà: «Què li has fet a l'Andreuet per a que amb tu siga tan esquerp? Que potser l'has tractat algun cop amb menyspreu?» «Jo, mare, no li som dit mai res per agraviar-lo», respongué la noia, tombant l'esquena, ensems que 2 grosses llàgrimes que volia amagar sa mare brollaven de sos hermosos ulls, sempre alegres i de sobte enterbolits per aquella pregunta. El cas era esdevingut que aquells 2 cors joves s'estimaven sense mai haver-s'ho dit i la Margaridona en patia d'aquell paperot que li feia l'Andreuet. A més, ell era pobre com una rata i com podia atrevir-se a desitjar-lo per a marit sabent que els pares d'ella somniaven per a gendre el més ric hereu dels encontorns. El rabadà del Mas Terrada emprendat de la pubilla, quin disbarat! Més l'amor de 2 cors joves, quan la sang bull i el seny somia, qui el detura? Un matí de setembre, al llevar-se la gent de la masia, vegeren el cel carregat de bromes negres. Les muntanyes veïnes apareixien cobertes per espessa boirada. Els trons, encara que allunyants, deixaven sentir-se de tant en tant. I volent fugir de les ratxades de llevant que bufava fort, les orenetes volaven ran de terra. L'Andreuet, sense parar-se en el temps amenaçador, xiulà el seu ramat i, embolicat en un ample tapaboques, emprengué el camí de la muntanya precedit dels seus moltons. La Margaridona, que el vegé partir, li feu un crit. «Ei, Andreuet, amb aquesta borrasca te'n vas? Ja ho sap el pare?» «I què hi fa, que ho sàpiga? Ja pot ploure, dona, no veus que encara fa temps de calor? Mentrestant els xais i jo ens refrescarem». «Apa, home, no siguis plaga i no surtis, que la tempestat ja la tenim a sobre». «Total, què pot passar, pubilla? Que un llamp m'atrapi i em deixi sec? No es perdria pas gran cosa de bo, per lo que faig en aquest món». «Sí que estàs desesperat? No m'ho creia. Mira, si et passa algun contratemps, t'estarà bé per tossut. Adéu, i si no torno, resa amb un Pare Nostre».
acabar el rabadà i, esclafint una rialla, apretar el pas taralejant una cançó. La pubilleta restà mirant-se'l bona estona amb recança. Ves per què se n'havia d'haver anat aquell beneit amb aquell temps, quina imprudència! Encara no havia transcorregut mitja hora que l'espetec de pluja, trons i llamps era tan atronador i els bràmols del vent tan forts que semblava que tot el món s'ensorrés. El senyor Anton cridà als Mossos i va anar a tancar portes i finestres per a que ningú isqués a fora fins en tant que aquell terrabastall no hagués calmat. La tempesta es desplegà amb tota sa potenta grandesa i majestat i la senyora Agneta, reunint-los a tots en la sala, on en una escaparata s'hi venerava de temps immemorials una imatge de Nostra Senyora dels Desemparats, començà una part de rosari. De sobte sentí la veu de la pubilla. «Pobre Andreuet, a hores d'ara deurà estar mullat com un xop». «Com s'entén?», replicà l'amo. «Que és fora, aquell bordegàs». «Sí, pare, jo prou li he avisat, més no n'ha fet cap cas de mi i m'ha donat de resposta que una mullena en aquest temps encara refresca». «Allam! Ves prou tossut! Oh, i el mal que me't podria pervindre de tot això. Ell ja es deu haver posat a xupluc més o menys, però si els multons s'esveren i se n'esgarri algú, qui pagarà el tret? Jo us asseguro que quan torni m'ha de sentir». «Que el renyareu fort, pare?» «Ves, que si no fos tan bon minyó i fidel, m'assembla que aquesta nit ja no dormiria al mas». «No ho féssiu pas, pare. On ne trobaríeu un altre complidor i honrat com ell? Això, si un cas li valdrà a aquell tanoca». La borrasca continuà durant un parell d'hores i sols allà a les 10 del matí amainà bona cosa. I quin temps més llarg se li feu a la Margaridona esperant el moment del retorn del rabadà. L'hora del dinar s'atensava i de la finestra de sa cambra la pubilleta esperava amb ànsia l'Andreuet, quan d'un tros lluny vegia el ramat que ja tornava. El pastor arribava xiulant com de costum i després d'haver conduït les bèsties al seu corral, entrà en la casa bon xic confós al veure la cara d'angúnia amb què el rebé la Margaridona. «Sembla que vens molt motxo, ja t'has refrescat prou?» «M'he refrescat i no se n'ha faltat gaire com no m'assocarrimés i tot. Ves, què dius ara?» «Què dic? Que ens estàvem els moltons i jo arredossats sota una plec de pins molt propers l'un de l'altre i ha caigut una centella que n'ha esgronat 2 o 3. Veus, jo ja t'ho deia, i si t'hagués tocat a tu? Tal dia hauria fet un any. Ets un caramot i sembla que fins te faci fàstic el viure. Ja veuràs el pare quina somanda t'endegarà. A causa del mal que podien prendre els moltons o pel que a mi m'amenaçava? Si és per mi, que no s'hi encaparri. Jo rai, que no faria falta a ningú». «Ja n'estàs ben segur d'això?», respongué la Margaridona i se'l mirà de fet a fet. L'Andreuet s'enrojolà fins al blanc dels ulls i tombà la cara per a no tenir de respondre a una pregunta que el feu estremir. «De què tremoles, noi? Que potser has agafat fred? Vols que digui a la mare que et faci unes bones fregues a l'esquena?» «Mare, mare, l'Andreuet té esgarrifances. Feu-li alguna cosa per a que es retorni». I cridant així, la Margaridona se n'anà cap a dins més lleugera que una daina. «Margaridona, Margaridona, no em cal res», digué ell cridant, i baixet per ell sol afegir ple de melangia. «El fred el tinc aquí», senyalant-se el cor, «i aquest no em passarà mai perquè mai podré extrènyer amb tot dret entre mons braços». Poc temps després, la Margaridona va deixar-se caure tot passejant a la vinya al peu d'un turonet on l'Andreuet pasturava el seu ramat. El rabadà cantava quan ella va arribar-hi i al veure-la parà en sec. «Ai, ai, per què pares de cantar, Andreuet? No sembla sinó que hagis vist el llop», li digué ella, «que potser t'has espantat al veure'm aquí de sobte». «No ho creguis pas, pubilla», i recalcà el mot. «Por no me'n fas gens ni gota. Ans ve massa goig».
Com que veig que quan estàs prop de mi se t'acaben les alegries, me creia que no et fes l'efecte de l'esparver, li digué ella entre sèria i riallera. De què fas el paper ara és de serp. Jo, de serp? Jesús, Maria i Josep, quines comparances. Sí, de serp, perquè m'abraces de mica en mica. I mira, no segueixis gaire així si no vols veure'm sense esma al davant teu. Què vols dir amb això? Mira, Margaridona, el que vull dir no puc dir-t'ho, perquè tu ets la pubilla del Mas Terrada i jo un pobre rabadà avorrit dels de casa seva. Tu, avorrit? I com pot ésser això? A casa bé t'estimem prou tots. M'estimeu perquè compleixo amb la meva obligació, per la voluntat que us porto. Més jo us estimo... T'estimo d'altra manera, Margaridona. Sí? Ja que vols que t'ho diga, deixa esplayar mon cor encongit temps ha, sofrint el mal més traïdor que el món hi hagi. Estimar sense esperança. Estimar-te com un boig, amb tota la força de l'enteniment i de la voluntat. Estimar-te fins a morir. I ara digue'm, quin remei veus en el meu mal? La Margaridona, esmaperduda, la mirada en terra, esgrogueïda ses galtes i tremolosa la veu, li contestà. I bé, jo no sé si faig un pecat ara, més com tu m'estimes, també t'estimo jo. L'Andreuet, a l'ull aquella confessió, eixint dels llavis de s'estimada, esclafia en plors d'alegria i de tristor, car prou sabia ell que la desigualtat de fortuna no li deixaria assolir la felicitat. Més, des d'aquell idil·li, la Margaridona s'anà tornant més sèria de dia en dia i l'Andreuet més i més retret. 3. Moltes tardes, quan lo ramat sortia, els dos enamorats se trobaven i mentre els moltons pasturaven, ells, al costat l'un de l'altre, en dolça conversa, sentien el plaer dels cors aimants i innocents que s'estimen. Margaridona, li digué ell un dia, quan ton pare et busqui un hereu ben adinerat i guapo per emmaridar-t'hi i tu com a filla obedient l'acceptis per espòs, què faré jo, pobret de mi? No m'ho diguis això, jo no puc estimar d'altre que tu i primer faltarà la llum del sol ans que jo t'oblidi. Més, si tos pares t'obliguen, jo sabré defendre'm i els diré que mon cor és teu i primer 1000 voltes quedaré fadrina ans que casar-me amb un altre. Busquem entre els dos els medis de convèncer els meus pares de que la felicitat no consisteix solament en els béns de fortuna i qui sap si ens tindran pietat. No, mai per mai els amos del Mas Terrada donaran sa única filla al rabadà de casa seva, digué tristament l'Andreuet. I prenent entre ses mans el cap de la pubilleta, clavà roent en son front un petó que feu provar amb dos la felicitat del paradís en la terra. I passaren dies i més dies, i els pares de la Margaridona cregueren arribada l'hora de triar un gendre que fes ditxosa la llur filla, sense adonar-se compte de que ja havien fet tard per a lograr el seu intent. Més ja de temps s'havia apagat l'alegria en els llavis de la Margaridona. Aquella alegre rialla que hi floria abans ja apenes s'hi veia. Ses galtones fresques i rosades havien pres un color esgrogueït com d'aquell qui no té prou forta la salut. I els amos del Mas Terrada, que no podien mai somniar que llur filla s'hagués enamorat d'un mosso que ocupava el més humil lloc de la masia, després de preocupar-se molt, acabaren per creure que a la pubilleta li havia tocat un mal aire que minava sa salut. I començaren a cuidar-la i a manyegar-la més que mai, esperant que recobrés prompte els colors i l'alegria perduda per a donar-la per muller al més adinerat hereu dels encontorns, qui ja de temps la tenia demanada. 4. Al Mas Terrada tot és un batibull. Els mossos corren desatinats d'aquí d'allà, Nostramo ha muntat el matxo més corredor
i ha anat a cercar el metge. A la pubilleta li han tirat un cop de roc i li han tocat de ple a ple un ull. La mare, mig boja, no fa sinó plorar. Sols la pacienta sofreix el seu mal amb santa resignació i amb un cert somrís als llavis que ningú comprèn. I com havia estat això, senyor? El cas havia sigut el següent. La Margaridona passejava sota un marge vora l'indret on l'Andreuet pasturava el ramat. I al baixar el prat, alguns moltons, el rabadals havia tirat un roc per a fer-los tornar a puesto. Més la maleïda pedra havia anat traïdorament a tocar l'ull de la pubilleta. El doctor, a l'arribar, reconegué la ferida de la pacienta i anuncià als seus pares que aquesta forçosament havia de restar bòrnia. Pobra Margaridona, tan hermosos que tenia els ulls. Ara ja no tindria tants galantejadors que la voltessin. Quina desgràcia! Els pares no se'ls hi eixugaven els plors i, airats contra el causant involuntari de la desgràcia, el que aclaparat plorava en un racó de la cuina, l'enviaren a cercar per a fer-li cruents càrrecs. Més la Margaridona, al veure el pobre xicot estamordit i plorós a punt de ser llançat de casa, s'alçà de cop dient amb entusiasme a l'Andreuet: «No ploris, no, aimat de mon cor! No és cert que tu m'estimaràs encara que sigui bòrnia?» I els seus pares: «No me'l podeu negar per espòs. Ell ha causat la desgràcia que tant us aclapara. Doncs ell s'ha de casar amb mi i té obligació. I tots hi trobarem la ditxa en aquesta desgràcia d'avui, car és Déu qui ens l'ha enviada». Heu escoltat Idil·li de Clementina Maifrén.